Arribada a l'estació de Toses del primer tren que dormirà avui a l'estació de Puigcerdà. Per variar amb retard. Si no, ja no seria l'R3, això. Encara és una 447, per variar. Esperem que sigui reformada. Des d'aquí, com que no veig tres del Don Borro, doncs tindré que esperar una miqueta a que passi per davant i podria veure-li la matrícula. Arribar i moure, senyors. Anem a veure. La 106 és reformada. Pues cap al túnel de Toses. I jo cap a baix, cap a Barcelona. Siau.